Soc el professor Pito i avui us porto un nou capítol de Pito Sésamo! Sí, el programa educatiu especial amb criteri i adaptat al vostre nivell intel·lectual de merda. I el Pito Sésamo d'avui, com ser un influencer. Vols convertir-te en la propera gran estrella de Twitch? Estàs cansat de fer el burro davant la càmera sense que ningú et faci cas? El problema no ets tu, són la resta. Bueno, tu també ets una mica limitadet, però no et preocupis, perquè gràcies als meravellosos consells del professor Pito, ara tu també pots convertir-te en un influencer com cal. Primer, tu ets el millor espectacle. Per això, sua de la marca pròpia i de la imatge del teu canal. No les necessites. No. Posa la mateixa escena que tothom, amb les mateixes alertes, sorollets i informació que no li interessa a ningú. El teu darrer seguidor? Sí. Quants subs necessites per pagar-te la propera sessió de teràpia? Necessari. La darrera vegada que et vas canviar els calçotets? Fot-li. Sí, omple el teu canal amb overlays, efectes i llumetes genèriques, perquè qui vol veure alguna cosa original o diferent quan et poden veure a tu? Com? Que no saps quin contingut fer al teu canal? No et preocupis. Facis el que facis, serà un cagarro. O sigui que no et flipis i limita't a copiar el que fa la resta. No et preocupis, que segur que tu triomfes, perquè tu ets molt bo, oi que sí? Segon! Posa't un focus ben potent a 2 centímetres de la cara. No és perquè llueixis millor les teves pupil·les sexis i ultradilatades com si haguessis tornat a esnifar Colacao. No. És perquè et quedis sec i no hagis de veure't a tu mateix fent el ridícul. Despesta de la teva vergonya i del poc criteri que encara et queda. Recorda també posar figuretes, llumetes de colors i brilli per tot arreu. Procura envoltar-te de material altament inflamable per poder oferir un bon espectacle quan tot exploti i et cremis en directe. Què? No volies petar-ho? No volies petar-ho? Doncs peta-ho com cal! Tercer! Cuida la teva audiència! Són la gent que fa volar el teu ego pels núvols i per això mereixen que els tractis com cal. Si els agrada el que fas, vol dir que són gent perillosa. Per això, mai els saludis, no t'hi comuniquis ni els segueixis a les xarxes socials. No facis res del que et demanen. No, res de retuits ni likes a l'Insta, Ni molt menys interessar-se pels seus continguts, vale? Perquè aquí l'important només ets tu. Oi que sí? Durant tot. Quart! Ningú és influencer sense tenir un bon grapat de haters. Per això, fes tots els teus continguts en català. Perquè qui vol que li tirin floretes quan pot tenir els comentaris plens de banderetes? Cinquè! Busca't una bona comunitat que t'aguanti. Sí, un grup de persones compromeses, innovadores, motivades, amb esperit d'equip. Sí, gent amb un projecte compartit, amb objectius ambiciosos i ganes d'ajudar-se els uns als altres a aconseguir-los. Sí, un grup de gent friki, especial, rareta. Un grup de gent a qui puguis constantment bombardejar amb l'espam de tota la merda que fas i que no interessa a ningú. I fins aquí el Pito Sésamo d'avui. Ara ja no tens excusa per poder triomfar gràcies als meravellosos consells del doctor Pito. De res!